he perdut una escala, cony. He perdut una escaleta, Espera, va. Presidente, presidente, presidente. Hay que poner más, No crec que Vale, muy bien. Bueno, el sol no t'afectarà. Venga, va. Estàs bé, ja estàs guapo. Vinga, ja en tenim un. Mira que si demà tenim de dalt. Fota-li. Ah, que se granina. Espera. Alerta que li vaig dir. Jo no n'hi he posat en aquest llibre. Alerta. Hòstia, tu, quin lío. Que foteu-hi fort, mallorquins. T'ha quedat molt bé. Jo m'ha quedat tot tacat. Un momento, pon otro. Ens explicar una mica els eixos en què es va anar basar aquesta campanya. Bueno, nosaltres farem una campanya de proximitat, com hem estat fent en tota aquesta precampanya. Continuarem en la nostra reunió, proximitat. El més important és la gent per nosaltres i per tant tenim que estar en contacte, tenim que intentar connectar en quanta més gent millor per guanyar aquestes eleccions el pròxim 24 de maig, que és el que volem tots, no? Un canvi necessari, un canvi que aporti d'una vegada tots els serveis i tot el que la dreta durant aquests 4 anys hemos anat llevant. En un proyecto, nosotros tenemos mucha ilusión, hemos demostrado que lo sabemos hacer, sabemos tener estabilidad en una ciudad que necesita estabilidad, que necesita proyectos y que necesita nuevas energías. Y allí donde haya un problema, allí habrá un concejal socialista y en eso estaremos, día a día, desde hoy hasta que acabe la campaña y más adelante. Els meus companys, crec que si hi ha algú que pot garantir un canvi segur, un canvi tranquil i un canvi de polítiques, aquest és el Partit Socialista, i per això esperam que aquests 15 dies de campanyes siguin de proximitat i sobretot de propostes en positiu, perquè el diagnòstic i tot el que està malament, creiem que ja una majoria de ciutadans ho saben i que ara és temps de conèixer quines són les propostes de cadascun dels projectes polítics. I per aquestes propostes... No ho digui.